Millor que no hi sigui. Ens ha escrit al matí que havia fet un flan fantàstic, perquè ella fa un flan boníssim. Però, Aleix, no tens la captura, però tu sí que tens el que ha succeït amb aquest flan, no? Ho tenim, això? Vinga, endavant. I la cara de l'Alchón, pobre. Hòstia puta. Quina putada. Bueno, aprofitarem allò, fes-ho ràpid perquè no caigui. Oh, i tant. I això d'aquí... Aprofita... I això d'aquí agafat amb una rasqueta... I això i el que queda dintre per l'Andrea i el que quedi pels convidats. Bueno, Se m'ha caigut. He obert la porta de la nevera i era aquest bol i l'ha obert... Bueno, ja ho has vist, tal qual. Mira. bueno, antes que Horrorós. mencionábamos a Massive Bottura, no sé si uno de los platos, uno de los postres clásicos de él, se llama Upside Drop de Lemon Tart, porque a un cocinero, a un pastelero se le cayó la tartaleta y entonces la manera en que emplataban esto era en plan haciendo un desastre con los ingredientes de una tartaleta de limona. És que sóc innovadora, ho veus? No, claro, lo tengo clarísimo. Doncs ara veuràs la deconstrucció aquesta, ja veuràs. Upside Drop de flan, o sea, total. Mira quines pintes. Pero no nos vas a hacer probarlo ahora. Oh, i tant, oh, i tant. No, he de garantir que el que hi ha dintre de la flamera no ha anat al terra. No ha és anat que al ha terra. anat al terra. vale. No, és el que ha quedat a dintre. Ah, vale. És el que ha quedat a dintre. No, home, això no ho faríem mai de la vida. Per un moment he vist que li queia la goteta a l'Andrea dient, Sí, entre esto y el escolteu-me, porro no sé qué me preocupaba. doncs anem a tastar aquest flam. Jo ja puc dir que jo he fet una cullerada. No diré res per no induir a la que en sap de... No, perquè volem que siguis realment sincera. Exacte. Sí, Ok. després del que ha patit aquest flan, o sigui, ha patit que l'ha cuinat ja directament l'Alchón, que això ja Vale. té tela l'assumpte, però a més que ha anat per terra, l'ha deconstruït i ara li has donat una alegria que un cuiner tan conegut com deies, que li hagi donat una volta a una destrossa com Home, és aquesta. que mira quina deconstrucció que hi ha aquí, Això és una deconstrucció de veritat, Saps que ens hem oblidat també, avui és un desastre això, Les culleres, necessitem culleretes petitetes, fes una cosa, per no sortir ara, la cullera aquesta que és neta, li passes a la... Vale. Després ja ho tastarà, el I públic, després- si vol, el públic ho tastarà, això. He de dir que em fa molta il·lusió que el provis. Vale, ok. I després també que no m'agrada que em diguin mentides. Si no està bo, no està bo. Vale, Vull dir que tampoc. vale. Li passes la cullera i tu tasta tranquil·lament. Ok. Tu ves tastant tranquil·lament, No me graven. perquè clar, és que això... Sí, vinga, no, ara primer pla ja d'Andrea Dopico, la tenim, perfecte, sí, tu tranquil·la, tu tasta tranquil·lament. No vol dir gaire res però encara, mira. No te vinguis a dalt, que no... Torna a tastar, Segueix. No, vull el tercer. A ver, la textura es difícil de juzgar por el incidente, ¿vale? Pero me gusta mucho el toque del caramelo. O sea, has llegado bien a conseguir ese amargor porque el amargor siempre levanta un poco el dulzor. Entonces, no es muy dulce cuando lo pruebas. Y eso me gusta mucho. Uau, doncs si ve de tu, ja està. Avui ja vaig a dormir supertranquil. Avui arribaré a casa volant. Arribaré a casa, ara vinc, carinyo, ja arribo a casa. No, ara l'Andrea, que ha quedat ella fantàsticament bé, ens acaba de fer un flac favor perquè haurem d'aguantar l'Alchón i el seu flam de construït no sé quants mesos ara. No, és que ara el tiraré Ahora lo vas a terra. hacer siempre, El ¿no? tiraré Así, terra. exacto. A més, volia donar la volta aquí i fer-me la xula, Ja. que no m'ha caigut mai. Potser avui m'hagués caigut, Exacto. Perquè això passa. Però volia fer la volta aquí i fer-me la xula, que Sí. veiessis tots els foradets i tal, i mira, t'has trobat amb això. Bueno. Andrea,